els hi proposem treballar-ho conjuntament amb una taula 0-3 de petita infància que pugui ser integrada per la direcció de l'escola Bressol, la representació de les pròpies mestres i professionals, que crec que al final elles també són, tenen un gran pes i molt a dir amb aquesta intervenció educativa, la persona tècnica de l'Ajuntament, la regidoria i les famílies, no? També. No sé, crec que si fem un bon diagnòstic de les necessitats familiars dels infants, que permetin treballar aquesta conciliació familiar, però alhora donar resposta a les necessitats dels nens i les nenes, vetllant per aquest dret fonamental a l'educació, a la protecció i a la seguretat, no? Busquem alternatives, com han fet altres municipis, amb sistemes mixtes, xecs familiars, però posant a la infància i a les famílies al centre. Jo crec que ens hem d'innovar i que la por no ens faci paralitzar-nos, no? Que treballem per... no retallem drets ni llibertats i aquests no els podem perdre, no? Tenim l'obligació de vetllar per aquesta Convenció de Creació dels Drets dels Infants. Tenim la sort també de viure en un poble de més de 10.000 habitants que ens permet poder donar resposta a aquesta situació i comptar amb la gran tasca que realitzen els professionals de l'escola Bressol amb aquesta pedagogia de l'escola viva, els aprenentatges significatius, l'experimentació, la manipulació, el joc simbòlic, la gran feina que realitza l'escola Bressol, no? Aquest acompanyament que fan en un moment vital pel desenvolupament social i cognitiu i emocional dels més petits i petites de Tiana, no? Un temps que no torna, aquest no torna, malauradament. I sabem que les mesures de la Generalitat doncs, exclouen aquests menors d'un any per la seva maduresa pel sistema immunitari, però sí que podem cercar alternatives pels infants de 2 i 3 anys de forma responsable i segura, no? Crec que és una situació inèdita, que intentem de reinventar espais municipals, preparem-nos per aquesta fase 2, encara tenim temps de donar una resposta a les famílies, als infants, i no oblidem les persones treballadores i la direcció de l'escola Bressol, que estan patint aquest ERTO i l'impacte que té en les seves vides.